Ei, pensava que estaves ahí i ja que estem volia presentar-te un llibre perquè l'editorial Sembra té a disposició de les persones a les que els agrada la novel·la amb història urbana en forma de collage aquest treball de l'escriptora francesa Virginie Despentes que sota el títol de Vermont Civité ha estat traduït al valencià barra català per Anna Casases. Es tracta d'una novel·la arrelada en aquella manera d'escriure dels anys 80 del segle passat que s'ha fet el recorregut fins als nostres dies a base d'un relat en què hi barreja la tragèdia, la comèdia i la descripció despietada dels carrers i dels personatges que converteixen les paraules en agulles i en frases lapidàries semblants a una bala a boca de canó. Relata la història que naix després de la mort per sobredosi d'Alex Black, una vella glòria del rock francès, i mor a la banyera d'un hotel. Explica quin nivell de desgràcia li suposa aquesta pèrdua a Vernon Civité, ja que Black no sols era el seu amic, sinó que a més també li pagava el lloguer des que Vernon es va veure obligat a tancar la botiga de discos que regentava. Per ser recomanable lectura d'aquest magistral i fulgurant novel·la, qualificada així pel diari L'Express. Tot això era el que havia de dir-te. Vinga, adeu.